S'està començant a implantar a casa nostra és el walking football, que traduït al català vol dir futbol caminant, o sigui, el futbol de tota la vida, però d'una manera més relaxada i adequada per la gent gran. Alguns exfutbolistes com Archibald o Jordi Gonzalo han trobat la manera de seguir gaudint de la seva passió i, de passada, de fer salut. El walking football es quizás el mejor ejercicio que existe para las personas de una cierta edad. És bo caminar, és un esport que no hi ha contacte. Pots jugar fins a una edat del que vulguis, fins que t'enterrin. Jugues en equip, no depens de tu i els companys. El deporte más democrático del mundo, porque se puede jugar todos. Todos, no hay, es que no hay nadie que no puede jugar. Beneficis molts, contraindicacions, jo no en conec cap. Lo que hemos hecho realmente es simplemente añadir al balón a la gente que les gusta ir a andar. Es un juego diferente, ¿no? El fútbol no tiene estas limitaciones que tenemos nosotros, ni el objetivo es el mismo. Está creado específicamente sobre 3 pilares que las personas mayores harán ejercicio. Lo que Naciones Unidas dice que hay que caminar 30 minutos al día, en este caso se cumpliría. El segundo pilar es el tema social. Nosotros tenemos en estos momentos, en este mundo moderno, pues mucha gente mayor que está aislada, que se siente sola, y aquí vas a coincidir con gente de tu edad. Y el tercer pilar, es muy importante, es el psicológico. Requiere que durante el tiempo que estés jugando, todos estén absolutamente concentrados. Para las enfermedades de la mente, etc., este es un deporte fantástico. Quan això sigui més conegut, jo crec que els metges ho recomanaran. És tornar a reviure una etapa que ens donava ni mai més, però bueno, que l'hem de disfrutar amb l'edat que tenim i això ens ajuda a estar actius, que és el més important. Són alguns dels protagonistes d'un dels capítols del nou programa Actius, que s'estrena aquest vespre a Esport 3. Ha quedat clar, Raquel, que conserven el toc i sobretot les ganes. Exacte, i bon exemple per fer salut, com deien. I divertit. Exacte, gràcies, Marta. Fins demà.